Avui, al divan del suplement de Catalunya Ràdio, Tomeu Penya. Cada dia per tot Guaita un sol immens. Massachusetts, Vall de Mosa, Califòrnia, Sant Llorenç, Tomeu, això només ho pots barrejar tu, eh? En el món és molt més conegut Massachusetts, yeah, i Califòrnia, perquè els hi fan més promoció. Però, i per què no pot ser també Palma de Mallorca, o Sant Llorenç, o Vall de Mosa? Per exemple. Que a Vall de Mosa teníem en Chopin. Ah, jo? I, bueno, i a Petra, per exemple, un poble que està a 7 quilòmetres del meu, va néixer el Fray Juníper Serra, que va descobrir tot aquest. És cert, certament. Però se fan famosos ells, i és que haurien de ser són altres. Mira, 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 mira que sona. We're caught in a trap. Canta, canta. Para. I love you too much, baby. Ai, que només penses en mi, Tomeu. Why can't you see what you're doing to me? When you don't believe a word I say. És una cançó aquesta que estem sentint que diu no podem continuar junts amb tantes suspicàcies, amb tantes desconfiances, i és la primera que ens ha triat en Tomeu. Idò, com és? Bé, perquè el fet de pensar que jo com a músic professional que he estat durant tota la vida he passat per molt de grups musicals. I van ser molt important, perquè aquesta cançó va ser important per això. Sí? No sé com em van endevinat, però va ser important perquè en aquell moment el cor està enamorat de qualcú, i qualcú era molt... Qualcú, estava, el cor estava enamorat de qualcú. De qualcú, i aquest qualcú, sí, era molt gelosa. Era molt gelosa, no, qualcú. I no se podria viure. I jo aquesta cançó, escoltant-la i escoltant-la, va dir, aquesta cançó està feta per jo. Clar, està feta per que jo. Que és el que té molt de valor una cançó, que és qui l'escolta la se senti propi. És clar, s'hi sent identificat, no? Hey. Did you happen to see the most beautiful girl in the world? Va. And if you did, was she crying, crying? Hey, if you happen to see the most beautiful girl that walked out on me, tell her I'm sorry. Tell her I need my baby. Oh, won't you tell her that I love her? The most beautiful girl in the world. I woke up this morning, realized what I have done. I stood alone in the cold gray dawn. I knew I lost my morning sun. I lost my head and I said some things. Now from the heartache that the morning brings, I know I'm wrong, but I couldn't see. I left my world slip away from me. Ara que ja tens aquest enzo, uns quants anys, no ets molt millor ara que eres de més jove? Jo no sé si era millor, jo crec que aquell temps no era dolent, el que passa que en aquell temps tenia més forces, forces de joventut, la força de descobrir més coses, i ara, clar, ja he fet uns 25 discos, ja he voltat molt pel món, molt de viatges, moltes actuacions, he conegut molta de gent i ja estic més tranquil·litzat, però no vol dir que faig les coses millor ni pitjor que abans, sinó en diferent manera. Vas començar a estudiar, que vas anar al seminari, i després què va passar, Tomeu? Bueno, després, quan vaig voler tornar, jo ja tenia unes inquietuds per la música, sobretot per la guitarra clàssica, piano, però més per la guitarra que res, i jo ja vaig decidir que seria músic, i que nostre vaig tenir la santa sort que seguim pagès, mon pare i mon mare, d'aquell temps, i me varen acceptar quan ja vaig dir vull ser músic. I... Quants anys fa d'aquesta cançó? Canta la vila. Això, no sé, jo conto uns 40 anys.
El primer disc. El primer disc, que se deia Canta la vida, sí. 18 còpies. 18 còpies vaig poder vendre. Entre amics i parents. Entre parents i amics. Quin records et posa? Estàs sorprès, eh? Sí, perquè no m'ho esperava de cap manera. Sí. Home, jo m'ho dono records molt, molt bons perquè va ser el primer disc com tot sol. Sí. Jo ja havia fet en grups i en grups. I ja havia fet cançons meves. El que aquest com a tot sol i en mallorquí, perquè ningú ho feia en mallorquí. És veritat, primer, eh? M'ho dono records molt bons, però després molt dolents perquè no, ningú el va escoltar ni el va voler ni el va comprar. Escolta, mi vas començar a ser professional i a tenir cançons amb molt d'èxit, com Carrets i Roses i després aquell el disc El Coverbos. I vas després amb el Mallorquins i Catalans, allò ja va ser brutal, et vas fer molt, molt famós aquí a Catalunya, no? Al Principat. I com et veies? Ja me veia damunt un núvol. Un núvol? Sí, perquè tot allò, aquells somnis que tens quan ets més jovenet, que te veus un dia triomfar, i sobretot en la teva llengua i les teves cançons, que ho veus tan lluny, tan impossible, i veus que a poc t'hi vas acostant. Sí. És l'home més gran del món. I el teu somni, I veure que el primer dia que cantes en directe a Mallorquins i Catalans, a un programa de televisió, t'has d'aturar de cantar perquè tota la gent ho canta. Ah, que és bonic. I sembla que vas escrit tu. És una sensació que és quasi impossible de descriure. Mm-hmm. I els homes no ploren? No m'ho crec que no ploris. Això era el que jo contava a una senyora, però tots plorem. I fa bé. Fan bé de plorar, bé, no? Sí. Aquí estàs parlant d'una separació. Quan és una parella, normalment, se separa, pel que sigui, se sol donar la culpa a l'altre, i no és així. Sempre tots dos són culpables d'alguna cosa. I això és el que jo venc a dir aquí. Que no me doni tota la culpa a mi, que sí, jo sóc culpable, però tu també ets culpable. Tens alguna que... O de cap dels dos, o de tots dos. El que no es pot fer és donar la culpa a un tot sol. Els suports de la nostra bandera són la vida amb molt llibertat. Ets suports de la nostra bandera. Però mira, i tant que sí que ets capaç de parlar de la bandera i parles del país i tu has parlat dels elements que uneixen mallorquins i catalans i tens un component molt més important. Ets un home amb molts més registres. Jo veig que hi ha un moviment social un poc trist, per no dir altres coses, perquè s'està abandonat una mica la nostra llengua. Està reculant. Està reculant una mica la nostra llengua. Sí. I no vull donar la culpa a ningú. Possiblement la tenim tots, un poquet. Però hem de pensar que si no la defensem nosaltres, la nostra cultura, els nostres costums, la nostra llengua, no la defensarà ningú per nosaltres. I no hem de consentir que els nostres fills i els fills dels nostres fills se trobin en llengües estranyes i se trobin amb una Mallorca, amb unes Balears, farcides de fum, de gent estranya, que nosaltres hem venut el patrimoni i aquestes coses. Perquè jo penso que és tan important això, que ja me contaràs tu, si no ho defensem, estem arreglats. Pensava que jo mateix i en Peter Thompson quedaríem per llavó, quedant tot embadalits quan surti el sol. Anem a compartir en Quimera, som amics, en Peter Thompson i jo. Escolta'm, aquest en Peter Thompson i jo, qui és en Peter aquest? En Peter vaig conèixer fa uns anys, jo crec que va ser l'any 73, m'ho van conèixer. Uh-huh. I en anglès i tal, i jo parlant anglès m'ho van fer de cop i resposta molt amics. I llavors hem aguantat 35 anys d'amistat. I un dia me telefona el seu fill Graham i me diu que mon pare és mort. Uh-huh. I vaig tenir un... Quasi em vaig quedar marejat, quasi em vaig ocupar. I jo m'anava al cotxe, jo sé que m'anava al cotxe quan me va trucar. Sí, estaves conduint. I me vaig aturar a la vorera per rebre el cop, perquè era un cop molt gran. I després, clar, quan vaig arribar a casa nostra, el primer que vaig pensar, el millor homenatge que li puc fer, com que ell era un músic frustrat,
molt bon músic, però frustrat. La música era el seu hobby, una cosa que... Allò que l'empenyia a viure, sí, allò que l'il·lusionava. I jo, clar, tant d'anys d'amistat, tal, li vaig començar a escriure una cançó i que no fos trista. Que és aquesta, perquè, sí, perquè ell no l'hagués volgut trista, era, tenia un humor tan... Sempre estava alegre. Mira, que la setem, mira. Aquest pit va viatjar part damunt el sol. Ets un amor. No m'ho diguis, perquè no m'aniré a casa de Mallorca. Ui, que acabem el programa, Tomeu. Sabeu què? Ja no us explico res més. Tomeu, marxem. Pagesia caminant plegats. Ara més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara més que mai, Catalunya Ràdio.